El PPC et permet generar currículums en diferents formats i llengües. Les opcions de currículum que pots seleccionar són aquestes. Currículum per a l'Agència de Qualitat del Sistema Universitari de Catalunya, versió bàsica. Disponible en català. Currículum Vitae Normalizado, de la Fundación Española para la Ciencia y la Tecnología. Disponible en català, castellà i anglès. Format PDF. Currículum Vitae Abreviado, de la Fundación Española para la Ciencia y la Tecnología. Només inclou els darrers 10 anys de la teva producció científica. Disponible en castellà. Currículum personalitzat. Disponible en català, castellà i anglès. En un màxim de 10 minuts t'arribarà a la teva adreça de correu electrònic el format de currículum seleccionat. I recorda, per a qualsevol dubte, pots contactar amb nosaltres a l'adreça producció.científica@upf.edu.